Hola, en este vídeo vos ajudaré a repassar els conceptes fonamentals que heu de dominar per afrontar amb garanties la prova de la primera avaluació del mòdul d'atenció sanitària especial. A continuació, vos indicaré exactament els punts clau que heu d'estudiar i entendre per a superar-lo amb èxit. Recordeu, l'objectiu no és memoritzar, sinó comprendre què feu i per què ho feu, perquè això és el que vos convertirà en bons tècnics d'emergències sanitàries en situacions reals. La unitat 1, suport vital avançat. En esta unitat heu de tindre clar ritmes desfibrilables i no desfibrilables, saber diferenciar els distints tipus, entendre per què uns es desfibrilen i els altres no, quan administrar adrenalina i amiodarona, la qualitat de les compressions toràciques i la cadena de supervivència. Tots són conceptes clau de la unitat 1. Si enteneu estos punts, domineu el contingut. Referent a la unitat 2, administració d'oxigen, és important que entengueu els dispositius i fluxos recomanats, la fracció inspirada d'oxigen de cada dispositiu, saber els valors de relació color, freqüència inspirada d'oxigen, la fiabilitat del pulsioxímetre, saber quan falla, en quines condicions, hipotèrmia, mala perfusió, esmalts, moviment, intoxicacions, conceptes que hem treballat en les activitats. També un punt clau de la unitat 2 és el càlcul d'autonomia d'una bombona, conèixer la fórmula i tindre clar els conceptes de pressió residual i el marge de seguretat. Referent a l'unitat 3, administració de medicaments, és un bloc molt operatiu, els incorrectes, les vies d'administració i les seues diferències, la importància de la biodisponibilitat segons les vies i el primer pas hepàtic, l'accés venós i intraossi, aquestes diferències, saber com funcionen, on es localitzen, i després convé conèixer també els distints tipus de reaccions adverses, RAM, A, augmented, i B, bizarre, menys freqüent i no depenent de la dosi. També tenim la medicació habitual en emergències, saber quin grup de fàrmacs s'usa en cada situació, situacions amb afectació respiratòria, síndrome coronari agut, anafilaxi, parada cardiorespiratòria o convulsions. Per últim, a la unitat 4, patologia cardiovascular d'urgència, és clau diferenciar tipus de dolor toràcic, el del síndrome coronari agut, de la pericarditis, d'una embòlia pulmonar, de la insuficiència cardíaca o la crisi hipertensiva. Dominar estos patrons clínics us ajudarà molt tant a la prova com a la pràctica real. Recordeu, a emergències el més important és tindre clars els criteris, els signes d'alarma i el per què fem cada cosa. En este vídeo podeu veure conceptes per a repassar de manera ordenada, ràpida i pràctica. Si enteneu tot això i alguns conceptes més relacionats, teniu unes bases bones per a poder fer una bona prova i sobretot per actuar amb seguretat i eficàcia en situacions reals.